La senyoreta Sarai té una veu que és meravellosa i resulta que avui estava afònica. És a dir, que penseu quan no està afònica, que bé que canta! Un fort aplaudiment! Doncs ara, Bea, et toca a tu seure i gaudir de l'actuació que han preparat els alumnes de sisè en nom de tota la comunitat escolar del Verdaguer. Et volem agrair el teu esforç, el teu entusiasme i la teva dedicació durant tots aquests anys i et desitgem el millor per a tu. I en aquesta nova etapa que comences, molta sort. A tot i una forta abraçada. I espero que us desitjo el millor. Moltíssimes gràcies.
intentem. Gràcies.